Eric García, que ara mateix esteu? Està posant ja els peus al Camp Nou, a punt d'entrar ja a la gespa. I aquí tenim el nou jugador del Barça. De fet, es fa una mica estrany dir nou jugador del Barça, perquè com hem anat veient, sempre ha estat un dels nostres, sempre ha estat un pioner, i això també va ser la